Què tal? Molt bé. Bona tarda, Antoni. Gràcies. Gràcies per acompanyar-nos avui. Saps que som 22 de febrer i celebrem la Dia del Pensament Escolta. La veritat és que des d'Escoltes Catalans ens agradaria haver celebrat aquest dia de la manera com ho fem nosaltres, és a dir, el dissabte fent cau, als barris, als pobles en els que tenim presència, però la situació ens ha imposat aquesta realitat de distància, per sort, complir totes les garanties, ens hem tret la mascareta, però pensàvem que quina millor manera de celebrar aquest dia de reflexió que fem a nivell mundial, 40 milions de persones que formem part del moviment, reflexionant sobre la transcendència educativa del nostre moviment i sobretot parlant de la situació que vivim actualment, enmig d'aquesta crisi sanitària i del sentit que creiem que té l'escoltisme i l'educació aquests dies. Per tant, una conversa que pugui ser distesa, però també que faci florar aquells temes que entre tots anem parlant aquests dies, però que ens costa molt asseure'ns i dedicar una estona fluida per parlar-ne. Sembla perfecte. La situació de la pandèmia potser ens arriba a distorsionar alguna mica el paper i la funció que té l'educació en aquests moments. Per tant, sembla que també ho hem d'agafar és distanciar-nos. No només pensar en la situació actual, sinó pensar en el futur, que tots donem per suposat que serà molt millor que el que tenim ara. És a dir, això és el que esperem molts, no? I darrerament parlem una mica d'aquest moment d'incertesa i hem fet algunes xerrades al respecte, d'aquest d'educar o viure en aquest temps d'incertesa, però la veritat és que hi ha un moment i és ara, és aquest present. I per això una mica en aquest context també una mica teníem ganes de parlar de com hem d'encarar a nivell global, però també a nivell local, al final, a nivell de país, què podem fer l'escoltisme en aquest context de crisi per reivindicar el nostre paper i sobretot per contribuir a l'educació dels infants, que al final és la nostra principal missió, no? L'escoltisme té dos vessants molt clares. Una que està relacionada específicament educativa, i per tant com a educadors que tenim uns nens i nenes, uns nois i noies que durant un temps estan amb nosaltres i per tant que amb aquests s'han de formar. I una altra està relacionada com a institució que té uns principis determinats, com aquests es reflecteixen a la societat i com actuen a la societat. D'alguna manera, l'escoltisme té una vocació de compromís, i compromís social, compromís envers els altres, i s'ha d'exercir de dues maneres. Les dues maneres són bàsiques, però insisteixo en una d'elles, que és la més important, és la de cada dia, és l'educador. Evidentment, com nosaltres volem formar en valors, bàsicament, allò que formem perquè l'educació formal ja pot donar els coneixements que algú considera que siguin importants, aquests valors s'aprenen, entre altres coses, fent-los, actuant-los. I, evidentment, amb models i amb imatges clares. Si es vol participar, per tant, ha de ser un model que participi ja d'entrada. Si es diu que volem formar persones compromeses, s'aprèn actuant ja des d'aquest compromís. Per tant, jo diria que a l'hora de parlar-ne és bo diferenciar els dos aspectes. Jo crec que és molt interessant el que apuntaves. Un és el nostre rol com a educadores, i aquí hi ha una part de mètode que jo crec que és interessant que aprofundim. El mètode escolta té unes característiques pròpies que a dia d'avui ens estem veient amb certes dificultats per executar-lo fidelment, perquè la realitat virtual ens imposa molts reptes, i de l'altra, una cosa molt important que has dit, és el fet de l'arrelament que tenim, sobretot a nivell local, que això ens fa impactar socialment i en un moment de desigualtats tremendes és molt important aquest paper com a agent social. Llavors, pel que fa a la part de mètode, del mètode escolta, saps que ja ho has explicat millor, com a profund coneixedor del nostre món i de la nostra entitat, nosaltres treballem amb l'aprendre fent. Amb l'aprendre fent, amb l'exemple i amb el petit grup. I amb l'educador amb aquest rol d'acompanyant a l'infant. La virtualitat avui s'ha imposat i el que ens trobem és que dissabte a dissabte els nostres caps estan fent, si poden, caus virtuals i també consells organitzant-se com ho fem l'estructura associativa a nivell virtual. És a dir, nosaltres creiem que aquest entorn ens dona oportunitats i és mantenir el vincle amb els infants, que això creiem que durant el darrer any els CAPs i educadors s'ho han proposat com a objectiu principal de no perdre aquest vincle de les unitats, dels infants i joves amb l'agrupament i també de l'agrupament amb les famílies, que són peça clau en el nostre moviment, però com la virtualitat també desvirtua la nostra manera d'educar. I jo diria que desnaturalitza inclús la nostra manera d'educar. Els mitjans virtuals, quan estem parlant d'educació, i això es pot generalitzar,
poden arribar a ser útils i ser eficients en aquells aspectes que estan relacionats amb els aspectes més formals de coneixement. O sigui, tot allò que estigui relacionat amb els àmbits d'intervenció de l'escoltisme i que bàsicament jo diria tot el que estan relacionats amb la ciutadania i el desenvolupament per l'educació pel desenvolupament, interculturalitat, gènere, etc. Aquestes, el que estaria l'aspecte més de coneixement, que permet intentar entendre per què la situació de gènere, la situació de la pau o la situació de... Aquestes, els mitjans informàtics poden ajudar. Es pot aprendre quina és la posició d'entendre el món, però el que està relacionat, quan estem parlant nosaltres, estem parlant no només de conèixer, sinó d'implicar-se personalment. I la implicació personal és formar amb les actituds en què un ha d'actuar envers els altres. I això és social del tot. O sigui, és amb els altres. No es pot aprendre sense els altres. I, per tant, caldria diferenciar el que seria instrucció, coneixement, del que seria la formació en valors i en actituds. L'educació és un acte social i el problema que tenim amb la situació de pandèmia que tenim i la virtualitat és que serveix per algunes coses. Realment, si jo m'haig de preocupar sobre els coneixements, doncs ho puc assolir. Hi ha mitjans fins i tot més potents que el propi que pugui fer un professor, però per contra, el que està relacionat amb la meva implicació amb un principi i un valor, això és un component afectiu. I el afectiu d'afecte. Implica no és cap, sinó que és emocional. I això només és possible amb els altres. I aquí és on jo crec que l'escoltisme és on ha complert bona part, fins ara, aquesta tasca. Això que deies, Antoni, és a dir, el fet social de l'educació, que al final és el nostre principal propòsit, és a dir, nosaltres reivindiquem, i saps que portem mesos, no només des de l'escoltisme, sinó des de l'entorn de l'associacionisme educatiu, reivindicant el poder. Som perfectament conscients de la realitat que estem vivint i, per tant, com persones responsables, assumim les restriccions que ens imposen, però entenem que el benestar i alerta, és a dir, els drets dels infants i joves estan en joc. Llavors, nosaltres ens hem reivindicat des d'aquesta vessant, entenem que, és a dir, l'accés al lleure i a l'educació dels infants s'ha vist conculcat en molts moments durant aquesta pandèmia i postpandèmia, perquè anem arrossegant els estralls que farà a nivell psicològic i d'aprenentatge dels infants i joves, i per això nosaltres reivindiquem el fet de poder fer escoltisme de manera presencial, perquè entenem que si no es desvirtua la nostra principal finalitat. I en aquest sentit, també una cosa que ens preocupava molt i que comentàvem darrerament amb totes les caps de l'associació i també amb altres companys d'altres entitats són els efectes sobre la salut mental que pugui tenir, que està tenint de fet ja aquesta situació sobre els infants i com nosaltres els podem acompanyar. Per exemple, des d'Escoltes Catalans ja treballem, o farem una trobada de formació entorn al dol, entorn a la pèrdua, de com afecta la realitat canviant als infants i joves i, per tant, no sé el respecte, l'experiència que tens tu, fins a quin punt podem nosaltres jugar aquest paper clau i, sobretot, acompanyar també les famílies que han patit molt els darrers mesos i que, al final, una mica, quan no hi havia escola, han assumit aquest paper i aquesta principal càrrega envers l'educació dels infants. Em sembla que tenim una tasca cabdal, perquè allò que establim amb els nois i noies, els nens i nenes, són vincles afectius. No tenim una relació ni de mestres, que aquí és, i per tant hi ha uns rols determinats i una visió determinada, ni tenim la dels pares o familiars. Aquesta vinculació és la que ens permet suplir molts dels forats que podem tenir en l'àmbit familiar i en l'àmbit també escolar. Està clar que en el moment en què això ho tallem no ajuda gens, especialment aquells que ho necessiten. O sigui, no tots tenim la mateixa necessitat de vincular-se amb els altres, de tenir efectes amb els altres, de relacionar-nos amb els altres. Llavors, els que tenen més necessitat i, a més, si es troben en un context familiar en el que han perdut l'avi o un tiet, això, evidentment, és un trastocar-los. Hem de tenir en compte que hem situat a tota la societat en viure amb la incertesa. Tothom necessitem seguretat i que som més petits encara més, necessiten seguretats.
Aquí, quan diem què és podem treure de positiu, és ajudar-los a que es pot viure i es poden aconseguir moltes coses des de la incertesa. O sigui, la incertesa es pot entendre des de la por o des de la vessant d'aventura, de repte, de superació d'un mateix, etc. Però clar, això implica acompanyament. Clar, aquí quan diem l'escoltisme, per mi té unes finalitats i uns resultats que estan per sobre del que seria el temps de dedicació. El grau de rendiment, si parléssim en termes de rendiment, diríem, el temps que el nano està amb el CAU, el fet que està en l'agrupament i que està amb els altres, es multiplica per molt en comparació a altres entorns als que està més temps. Perquè és un lloc on li fa il·lusió. Està pensant tot el temps de la setmana, esperant el cap de setmana, esperant les sortides, etc. Això és el valor que té. Per tant, com fer-ho per no perdre aquests vincles? Jo crec que és exigir que hi hagi presencialitat, exigir que hem d'intentar que és imprescindible la normalitat en aquest cas. El problema també és que també tenim els mitjans que tenim. Jo crec que és bo saber quines són les nostres possibilitats. Evidentment, un petit i amb poques possibilitats pot fer molta feina. Per tant, cal treure el màxim de rendiment amb ella. Sabent que ho tenim, que tenim aquesta potencialitat. Sí, jo crec que som conscients, l'escola s'ha demostrat segura, necessària, i després això s'ha parlat molt del lleure segur, però no només és segur, és que és necessari pels infants, no? Per tant, una mica, crec que intentem treure lemes, però crec que li hem de posar un punt i seguit. I en relació també al paper dels CAPs, crec que fa un parell de setmanes sortia un article al Diari de l'Educació, dic el Jaume Centelles, no sé qui el publicava, però venia d'una cosa així com parlava sobre els mestres, però em permeto traslladar-ho als educadors en general. Deia una mica que eren els encarregats de portar alegria als infants i de fer-los viure diverses vides, no? És a dir, aquestes inquietuds que puguin per saber, etc. Obrir aquesta font de coneixement i si són els propis professionals o educadors que no estan motivats, que no tenen alegria de viure, de seguir, o que no estan motivats amb els reptes que es plantegen, quin missatge estem traslladant als infants, no? És a dir, que en aquest sentit, jo trasllado l'escoltisme, al final els joves que estan tirant endavant en la nostra entitat, el nostre moviment, estan vivint més precarietat que mai, i això ho diuen les dades, és a dir, a nivell, diguéssim, estudiantil, laboral, estem patint un sotrac terrible, i en aquests joves els estem demanant que, a més, a part de lidiar amb els seus projectes personals, també contribueixin a la col·lectivitat, perquè sospitosament són joves implicats socialment, que estan a les xarxes de suport, a les xarxes d'habitatge, que estan combatent, després en parlarem, perquè és un tema que ens preocupava, el feixisme als nostres carrers, i tot i així els demanem el compromís també a l'energia d'aportar vida a aquests infants i joves a través dels agrupaments. Jo crec que el nivell d'exigència que ens estem demanant a tots és molt alt i no sabem fins a quin punt nosaltres podem seguir estirant i demanant aquesta implicació al nostre jovent i a nosaltres mateixos, que estem tirant endavant el moviment. M'agradaria dir dues coses. La primera que has dit, has parlat de l'opinió que vas trobar amb el Diari d'Educació. Tenim la sort, en el segle actual, de tenir un notable coneixement científic per saber quines són les condicions que s'han de donar per poder educar. Una d'elles és el benestar emocional. L'escola té un problema per cobrir aquesta funció necessària, que és benestar emocional, i passa per l'alegria, pel fet també de trobar-se bé, de tenir ganes d'anar a l'escola. Té un problema, que hi ha una exigència curricular, exigència que, bé, podríem entrar, però seria un altre tema, que és moltes vegades més resultat de la història que de la realitat actual, o sigui, a vegades és més el propi professorat que s'ha imposat un currículum que es podia interpretar d'unes altres maneres, però el benestar emocional és bàsic, que és el que tenim nosaltres. O sigui, quan anem a un CAU no hi ha una pressió de que serem sancionats, de que serem avaluats, de que haurem d'arribar, de que haurem de superar, etc. Per tant, puc viure amb més tranquil·litat les meves diferències, puc viure amb més tranquil·litat el meu treball, les meves accions, les meves feines. Per tant, jo crec que és clau. És clau per reivindicar el paper i la potencialitat de l'escoltisme.
L'altra qüestió, que ara se m'ha anat alçant al cel. No, parlava del jovent, no? Que té una pressió sobre... Ni més ni menys. A veure, aquí, això a vegades ens costa molt adonar-los de la feina que estan fent. Un està motivat a fer una feina determinada quan percep que és valorat. Bàsicament, un es motiva a partir de que si té uns incentius i multiplicat per una valoració. Si la valoració és 0, per molt que tinguis incentius, la motivació no existeix. Clar, fins a quin punt, com fem perquè els nostres joves que estan com a CAPs se sentin valorats? I aquesta és una de les feines, o sigui, aconseguir... I això està relacionada per la imatge també que pugui donar a la societat. Crec jo que cal reforçar la comunicació davant de la societat de la feina que estem fent, perquè això és el que ajuda a tenir, per part del CAP, tenir veure's que allò que està fent paga la pena i, per tant, que paga la pena més que altres coses de les que està fent. Per molt que impliqui unes renúncies determinades, però són les renúncies, moltes renúncies, però que paguen la pena. Clar, això és com miro jo el prisma aquest de la meva vida i aquest costat, si som capaços de veure-li la importància que té i si hi ha un retorn on se'n diu això, que és important, sens dubte que és el que hem de treballar, de totes maneres. Però, a més, puc parlar amb consciència o coneixement de que és el que ha fet que molts siguin el que són gràcies a aquests temps. I per tant diríem, d'un temps que és molt petit en la teva vida, si compares totes les altres hores, aquest temps és clau. És clau pels propis nens i nenes i és clau pels CAPs. O sigui, el grau també de la formació, de les habilitats que un té exercint de CAP, la seva capacitat d'haver de resoldre problemes, d'haver d'enfrontar-se amb grups determinats, de prendre iniciativa, és un bagatge que, vist des d'un altre vessant, seria un doctorat que en molts llocs haurien de pagar molts calés per cobrir-lo. Hi ha gent que els paga, per fer tot això, que penso... Sí, no dic que el farien per poder aconseguir això. O sigui, aquesta, per tant, és veure-ho. És dir, no, és que, a més, ajudo a fer els nanos, estic contribuint i, a més, m'estic fent jo i m'estic fent jo que em servirà per sempre. Sí, és a dir, jo crec que és molt necessari que internament, és a dir, ens ho repetim i ens ho creguem, i de cara externa tenim, jo crec que la comunicació és un repte que tenim com a escoltes catalans, com a escoltisme, per explicar més i millor què fem. I en aquest sentit, les competències per la vida, jo crec que potser ens n'adonem quan som una mica més grans o quan la nostra etapa ja es va acabant i ens enfrontem a la vida professional, personal, les competències adquirides a l'escoltisme són claus, més enllà del que potser hem obtingut a la formació arreglada, m'atreveixo, avui que estem en aquest dia, crec que en podem parlar. I hi ha un altre tema interessant, i és que fa mesos que són moltes les veus, no només des de l'escoltisme, sinó en el si de la comunitat educativa, que reflexionem sobre quin paper hem de tenir i quines aliances hem de teixir entre nosaltres, més enllà de l'escola. I per tant, tots aquests agents que intervenim a l'educació dels infants i joves. Parlàvem una mica, quan pensàvem en aquest dia, parlàvem una mica de reconstruir comunitats, perquè creiem que en aquest temps de pandèmia tot allò que ens estàvem proposant com a comunitat s'ha vist una mica, és a dir, està perillant. És a dir, com podem seguir treballant en aquesta direcció i sobretot una mica, no sé si convindràs, estaràs d'acord amb mi, els que estem en aquest entorn estem molt convençuts del poder de la comunitat educativa i d'aquesta necessitat de visió 360. Estem molt convençuts i convençudes. Com comencem els poders públics i a la part de la societat que no acaba de veure o que potser no... És a dir, no ens compra aquesta visió 360 o que no treballa per reforçar aquesta visió més holística del que ha de ser l'educació? A veure, els que hi estem implicats en l'educació i som capaços, evidentment és la nostra feina, per tant l'analitzem des de tots els punts de vista i ens centrem en l'aprenent, el que s'ha a l'educant, veiem que aquest educant es forma en relació a totes les experiències que vas tenint al llarg de tots els moments del dia i tots els moments de la setmana i de l'any, de tots.
i cada un d'ells es van conformant la persona. Aquesta idea d'educació global no està assumida des de la pròpia societat. No tenim una conselleria d'educació, tenim una conselleria d'escola, d'educació formal, i això ja és un reflex de... Clar, l'educació, l'escola té sentit, o tenia sentit, tal qual o tenim encara amb l'imaginari bastant social, és per ensenyar matemàtiques, física, química i llengua, o sigui, ensenyar coneixements. Però en el moment en què de manera que hi havia un plantejament diferenciat, una cosa és el que s'ensenya a l'escola i una altra cosa és el que s'ensenya en altres bandes. I l'educació depenia de les famílies, l'església, però en el moment en què entenem que en una societat que es pretén democràtica, en una societat que es pretén que tots i totes que formen aquesta societat s'han de poder desenvolupar al màxim, veiem que l'escola assumeix aquests principis. Per què? Perquè l'escola és el mitjà que té més proper a la societat per poder arribar a tots, està a tot arreu. L'escoltisme no està a tot arreu, en canvi ja té aquesta arma, plantegen, bueno, serà l'educació formal, serà educadora. I per tant, aquí entra llavors no un conflicte, sinó es relaciona directament amb el que podem fer amb els altres temps. I aquí és un moment on cal organitzar-los, cal plantejar-los, cal posar-los d'acord. El problema és qui és el que lidera el projecte educatiu personal d'un i cada un dels nois i noies. Està dispers i no hi ha cap entitat que pugui ordenar i organitzar això. Clar, això algú podria dir és una oportunitat, vist des d'un altre món, és com hi ha aquest forat, l'entomem. Vaig tenir oportunitat d'una empresa que es dedica als menjars, oferir menjars, que va veure l'oportunitat i va dir nosaltres serem els que oferirem el pla personal dels 360 dies. 360 dies i, per tant, tots els 360 dies, però a més en tots els 360 graus d'estímuls. Per què? Perquè resulta que jo faig els dinars, però a més faig team monitors abans, després, etc. I també puc fer-ho del lleure, per tant, seré jo el que oferiré a la família el pla personal d'educació. Oferiré. Clar, aquest, que era un especialista en màrqueting, potser va dir, és veritat, la pregunta és, ha de ser aquests els que s'han d'encarregar d'això? Clar, el problema és qui s'encarrega d'això. Jo crec que hem de garantir i hem de, veient els resultats que estem tingut ara, ahir, podem veure i exigir, si és possible, el que realment la Conselleria d'Educació sigui una veritable Conselleria d'Educació on tingui en compte que els nens i nenes, si volen assolir les finalitats que necessita aquesta societat, és indispensable que hi hagi un treball el més col·laboratiu possible entre tots aquells agents que al final actuen amb un nen o una nena. És que una mica aquí volia anar. És a dir, hem vist, en les últimes setmanes, hem viscut o hem patit una campanya electoral on, evidentment, d'educació se n'ha parlat poc o gens. N'han parlat mitjans especialitzats o preguntes concretes que fem mitjans de comunicació. L'educació no importa, és a dir, l'educació no és un pilar fonamental no puc generalitzar al 100%, però per gran part de les formacions polítiques del nostre país. L'educació i, per extensió, també la cultura. Ho hem vist, és a dir, no han ocupat un pla rellevant, l'economia, la gestió de la pandèmia. I, per tant, això denota quina importància o quina rellevància tenen per les formacions polítiques l'educació, per tant, dels infants i joves. En aquesta campanya no se n'ha parlat gens, ara veurem quines són les polítiques que desenvolupa el proper govern. Tu ja has apuntat una conselleria. Necessitem que nosaltres ara precisament estem dins de Joventut, de Secretaria d'Infància i Adolescència, al Departament de Benestar i Famílies, i entenem que l'educació, és a dir, nosaltres som un agent educatiu i per tant ens hauríem d'integrar també en aquesta visió molt més 360. Però no sé si, a part d'això, és a dir, de millorar l'atenció que donem als infants i joves, de millorar la formació i de garantir el nostre model d'escoles de formació, pilar fonamental també de l'escoltisme, les nostres escoles de formació, en detriment de la formació reglada al Servei d'Ocupació de Catalunya, tenir aquesta visió holística, no sé si alguna cosa més, és a dir, hi ha moltíssimes, Antoni, podríem estar tota la tarda a parlar-ne, però
les polítiques públiques que venen, què els haurien d'exigir? Perquè realment garantissin l'educació als infants i joves des d'aquesta perspectiva global que creiem que necessiten des de l'escoltisme. Jo crec que la resposta pot ser fàcil, la solució no ho és gens. Hem de tenir en compte que si diem per què no hi ha un interès per part dels partits polítics en l'educació, d'entrada jo diria que els diferents èlits, i jo diria gairebé tots els partits, diferents èlits tenen solucionat el problema de l'educació pels seus fills. Ells es preocuparan de cobrir tots els dies de la setmana, tot el temps, ja s'ocuparan. Ocuparan el sortir de l'escola, faran el que sigui, extraescolars, els caps de setmana ocuparan l'esplai o l'escoltisme, etcètera. I, per tant, pensar en el futur, que sí que necessitem una ciutadania aquí que sigui responsable, col·laborativa, solidària, no sexista, etcètera. Això és un problema a llarg termini i no els hi preocupa. Clar, però és a dir, el que fem ara, o aquests dies llegint, només les poques al·lusions que els professionals, sobretot a l'àmbit de l'escola, deien que hem de fer polítiques a 10 anys vista. És a dir, hem de fer polítiques a 10 anys vista, és a dir, són presents però són futurs. Si no comencem a planificar aquestes polítiques des d'allà, els estralls que faran sobre l'educació seran immensos, i en aquest sentit jo crec que és important avui reivindicar una cosa, és a dir, més en l'àmbit de l'escoltisme, l'educació des de l'associacionisme educatiu. Tu ho deies bé, és a dir, a nivell de país tenim molts reptes. A nivell social estem en un moment de desigualtats socials que s'estan cada vegada tensionant més les diferències, això és claríssim. Tenim l'extrema dreta que se l'ha legitimat als mitjans de comunicació i, per tant, diguéssim, si em permeteu la paraula, campa pels nostres carrers i, per tant, haurem de defensar-nos, jo crec que gairebé, posant el cos davant l'amenaça que suposa. Davant de tots aquests reptes és clau l'organització del jovent i de la societat. I això és el que promovem des de l'escoltisme i des de l'educació. Només des de l'organització col·lectiva podrem fer front a tots aquests reptes. Si no es vetlla o si no es garanteix que tot el jovent que estem fent això, totes les persones que ens dediquem a l'educació, ho puguem seguir fent des del benestar emocional, des de la professionalitat en el cas de l'educació formal, des de l'àmbit de l'associacionisme juvenil, al final anem en detriment del país. És a dir, de la construcció de país i, per tant, de la visió que volem tenir com a país d'aquí 10 anys. I per nosaltres això és molt preocupant. A veure, jo crec que els que ens dediquem a l'educació ens hem dedicat sempre a l'educació i des de l'escoltisme, i fora de l'escoltisme o som bel·ligerants o no ens en sortirem. O sigui, d'entrada hem de no només ser-hi i complir la nostra funció, sinó que a més de la funció hi ha la reivindicativa i, evidentment, els valors que estem defensant no són els valors i que hem defensat sempre. No són els valors més fàcils i en una societat com la que tenim i, per tant, vol dir, d'alguna manera, lluites anant contracorrent. I, per tant, com has d'anar en contracorrent, això vol dir que t'has d'armar i fer-ho amb força. I, per tant, vol dir prendre totes les mesures, però sabent d'entrada. El fet d'anar a contracorrent, i això pot ser perquè, clar, jo vaig ir a un escoltisme en la dictadura. I, per tant, i la qual cosa deia que això ens donava una força. O sigui, el fet de anar en contra de... O sigui, ser que amb nosaltres teníem possibilitats de participar en un canvi social. Jo crec que hem de comptar amb això. O sigui, que nosaltres hem de creure que és possible, evidentment, posant d'acord amb els altres, podem participar en ajudar a que la deriva feixista en la que podem caure, aquest trencament també que pot haver-hi social, crec que és la nostra feina. Ho podem veure com, ostres, quin desastre, o veure com un repte que ens engresqui a dur la nostra feina. Està clar que de la manera que som, de la manera que hem heredat dels que porteu més anys que nosaltres fent escoltisme, el compromís està al nostre ADN. Jo crec que el jovent que integra la nostra Escoltes Catalans i el moviment Escolta, per suposat, estarem a peu de carrer i estarem allà on faci falta per defensar el que faci falta, perquè així és el que hem viscut i així és com ens heu educat a les generacions que hem vingut. Podríem estar molta estona més, Antoni, parlant i debatent. Jo crec que hem fet una pinzellada com els temes que ens preocupaven. Com sempre, Escoltes Catalans estem treballant en un pla estratègic. Tenim, és a dir, primer superar aquesta pandèmia i sobretot fer-ho d'una manera, podent acompanyar degudament els infants i joves, seguir fent escoltisme i també treballar amb una perspectiva de justícia global
perquè són moltes les desigualtats que ens afecten i entenem que també com a jovent les hem de combatre. Per tant, moltes gràcies i esperem un altre moment en una conversa com aquesta d'aquí uns mesos i no trobar-nos en aquesta situació de metre i mig de distància i poder físicament, això que ens agrada, o fer una gran festa amb tots els antics de l'associació, que així és com ens agrada a nosaltres celebrar-ho. Gràcies i valorar la feina que esteu fent, no només des del punt de vista d'un antic escolta, sinó vist des del que la meva professió és, que no està dedicada a l'escoltisme, sinó a l'educació en general, i de poder expressar la feina que esteu fent, el valor que esteu fent, i per tant animar-vos que seguireu amb aquesta feina que dissortadament hem de dir que és una lluita, malgrat el terme aquest bèl·lica en el que s'expressen aquestes paraules. Sí, però seguirem, saps que seguirem i que persistirem. Gràcies. De res.